El Jovent Republicà és una organització política juvenil que és independentista i d'esquerres. El nostre objectiu és mobilitzar i conscienciar a la joventut valenciana per a lluitar junts per un país valencià sobirà, d'esquerres, antifeixista, divers i inclusiu. Des del Jovent Republicà participem a la manifestació del 9 d'octubre i del 25 d'abril per a reivindicar la sobirania del País Valencià. Però a més d'això, som l'única entitat juvenil que tenim representació al Congrés dels Diputats de l'Estat espanyol. És important que una persona milite al Jovent Republicà perquè som la ferramenta per a millorar el País Valencià i fer una república independent, sobirana, feminista, diversa, inclusiva i mediambientalment sostenible. També és una manera de conèixer a gent que siga dels mateixos ideals, que siga pareguda a tu i que potser trobes amistats noves.